I deixem el casino per parlar del ple de l'Ajuntament. Com cada darrer dijous de mes, el passat dijous es va celebrar el ple ordinari del mes de maig. Un ple amb pocs punts a tractar, però que es va allargar gairebé dues hores. I és que la confusió en alguns punts va obligar fins i tot a anul·lar votacions. El ple ordinari del mes de maig va començar, com ja és habitual, amb l'aprovació de l'acte del ple de l'abril i amb els d'aquests d'alcaldia. Dos punts de tràmit que van passar sense pena ni glòria. A partir d'aquí, tot es va començar a complicar. Primer es va portar a votació la modificació de l'ordenança fiscal reguladora de la taxa de recollida d'animals domèstics, o sigui, les quantitats que els amos dels animals extraviats hauran de pagar en concepte de guàrdia i custòdia del gos o gat mentre no es reclamin. La modificació preveu dues quotes, una per les primeres 24 hores de custòdia, que pot arribar fins als 130 euros, i una segona que pot pujar fins als 400 euros si l'animal ha de ser traslladat a la gossera. L'objectiu de les quotes és incentivar el cens dels animals, ja que un animal amb xip és fàcilment recuperable durant les primeres hores de la pèrdua i penalitzar l'abandonament dels animals amb multes significatives proporcionals al cost de la custòdia dels animals. Els diferents grups van opinar al respecte a de la modificació demanant que s'ampliés el termini de 24 hores en cas que l'animal tingui un xip, o que fins i tot es bonifiqués el propietari d'un animal sensat amb xip, rebaixant la multa. Finalment, la modificació de l'ordenança fiscal reguladora de la taxa de recollida d'animals domèstics es va aprovar amb els vots a favor de Convergència, del PSC, d'Esquerra i d'Iniciativa, i les abstencions de la CUP i del PP, que va tornar a queixar-se de que no li havia arribat la informació completa. En el ple de dijous també es va fer l'aprovació provisional de l'ordenança de civisme i convivència, una ordenança treballada pels tècnics municipals i pel Consell de la Vila, en dos àmbits, tinença d'animals i via pública. Aquesta ordenança preveu multes i sancions per a les infraccions. Les lleus podran ser multades fins a 750 euros, les no lleus de 750 a 1.500 euros i les greus de 1.500 a 3.000 euros. També es preveuen altre tipus de sancions. La possibilitat de que les sancions imposades pels infractors que cometin una infracció pugui ser substituïda per una mesura substitutiva que consistiria en la realització d'algun tipus de prestació de serveis alternatius en benefici del poble. I perquè això es pugui coordinar, doncs es constituiria una comissió de civisme. L'última ordenança d'aquest tipus era de l'any 70 i es deia de la policia i el buen gobierno. Tots els grups municipals van elogiar la tasca feta pels membres del Consell de la Vila en la seva elaboració. Nosaltres, també sobre el tema al·legacions, evidentment no hem fet cap al·legació, com ha comentat vostè, perquè fins que no hi hagi l'aprovació inicial no es poden fer al·legacions. Ja les que es van fer a la taula de treball i es van dir que recollirien, al timor no es van quedar recollides. Per tant, és ara el temps de treballar sobre paper i entrar-ho per registre. Com és una aprovació inicial, espero que quan convoquin per la definitiva i es pugui presentar, tinguin en compte amb el senyor Alfredo Prenyosa i com són tan eficients vostès, perquè ho són i demano eficiència, escolti, ja m'ho van dir un dia, com vol la notificació? Es va dir per escrit, doncs pues m'ho envien a la gaveta, al cau, m'ho envien vostès i em presentaré i diré la meva. No el dia del ple, perquè et trobes entre la comissió informativa que es diu una cosa, després vas a l'expedient i no diu una altra cosa, sinó que és ampliable. Entenem que no és missió dels ciutadans i ciutadanes i entitats que en formen part del Consell de la Vila suplir la feina que els toca a aquells que es dediquen professionalment a les tasques tècniques, de buscar antecedents, contextualitzar les normes legals vigents a l'Estat i a Catalunya o de coordinar-se amb la resta de responsables del propi Ajuntament. La tasca del Consell de la Vila és discutir, valorar, consensuar i dictaminar sobre qüestions que li siguin plantejades o decideixi ell mateix plantejar en el seu sí, però en cap cas ha d'actuar com a ponència de cap òrgan legislatiu. A partir d'aquest esborrany s'ha treballat, potser la feina doncs, sí que és cert que en alguns moments potser ha estat feixuga, però com a mínim hi havia una eina per treballar i un punt de partida, i el procés de participació ja ha estat i això li dona doncs, encara més valor doncs, a la pròpia ordenança. Està treballada pensant en els ciutadans de Cardedeu, ja que han estat el representant dels mateixos els qui han fet aquesta tasca amb l'ajut del tècnic de participació. Ens agrada trobar-hi els interessos, les obligacions i els drets de la ciutadania, que han de fixar un model de convivència de present i de futur. Convergència, PSC, Esquerra i Iniciativa van votar a favor i el PP i la CUP es van tornar a abstenir. Seguidament i per unanimitat es va aprovar l'ordenança d'estalvi d'aigua. Només hi havia un canvi respecte a l'aprovació provisional feta fa uns mesos.
les cases o edificis ja construïts no hauran d'incorporar sistemes de reutilització d'aigües grises, encara que incorporin ara una piscina. El següent punt de l'ordre del dia, que havia de ser un pur tràmit, es va acabar transformant en un malson. Es tractava de l'actualització i normalització dels noms de diversos carrers, que fins ara donaven peu a confusions. Els noms que portaven a dubtes, per exemple, era la Diagonal Pujades, era un d'ells, que si era de Roser Pujades, no, és de Pujades, d'en Josep Pujades. El carrer Pere Mercader, hi havia qui deia si volia o no volia fer un canvi. El carrer del Coll o el Coll, que queda com carrer del Coll. A l'Ausiàs Mar, que queda, doncs, encara que en algun punt, en alguna publicació de la Generalitat es recomana escriure'l sense H, la comissió ha optat per escriure'l amb H. I el carrer Antoni Gaudí, que tots coneixem normalment el carrer Arquitecte Gaudí, i així es dirà, ja que és com es recomana, i són els acords que es van prendre. Primer, el punt en si ja va provocar una petita picabaralla entre el regidor Alfredo Prenyanosa i Joan Masferrer. I Montserrat Cots va acabar de rodonir-ho amb una escena de confusió total. De persones que viuen a carrers determinats i que ha canviat o que pot canviar el nom, com és el cas de Pere Mercader, que passarà a dir-se Comtes de Belllloc, o fins i tot la Diagonal Pujades, que és com nosaltres la coneixem, que era el nom del Josep Pujades i que ara passarà a dir-se de Roser Pujades. Bé, sí, amb el que ens heu passat, sí. En tot cas, jo ho he entès d'aquesta manera perquè és com ens ho heu passat. Ens ho heu passat amb negreta Diagonal de Roser Pujades, que s'entén que si fins ara era Josep Pujades, tots la coneixem per Diagonal Pujades. Finalment, l'alcaldessa es va veure obligada a anul·lar la votació per tornar a parlar-ho en comissió. L'última votació del ple va ser la de la modificació del Pla d'Ordenació de les Zones Industrials, una modificació que intenta adequar la normativa a la realitat d'aquest sector. El ple d'aquest dijous també va ser el comiat de Cesc Niubó com a regidor d'Iniciativa. El seu lloc l'ocuparà a partir d'ara Carles Guinart. Joan.